que potser serien bons pianistes, diríem, no? Però no tenen l'oportunitat de practicar el piano. I en canvi sí que han tingut l'oportunitat de practicar la bicicleta o la moto. Però això en part és culpa vostra. Perquè suposo que des de ben petits ja els hi posava la bicicleta als Reis. Sí, sí, i vinguen, sí, sí, sí. Ara, fent esport. Ara qui no els hi porta la bicicleta als Reis? Amb el que fa falta és que surtin així, no? Sí, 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 això és molt bonic perquè viatgen, a més val a dir que tenen una amistat entre ells extraordinària. I el que és molt important és el conèixer gent, conèixer llocs i fer cultura, això és molt important. I de moment zero, doncs sí, un zero, el primer zero, en aquesta difícil zona... Del Juan Francisco López. Sí, noi. Ja tenim el Mar de Verdaguer en la tercera zona. Ho veiem una mica forçat, però se n'ha sortit perfectament bé. Se n'ha sortit, sí. Pujarà sí, la segona roda a dalt. I aquesta potser és la part més complicada, el fet de girar i pujar aproximadament aquests mig metre. Sí, sí, sí. Oh, ara veurem, dependent. I ara veurem. La baixada, mira, mira, mira. Pobre, se li ha anat la roda endarrere. Bueno, la intenció era bona, per això. L'intenció era molt bona. És una llàstima, perquè, clar, lluitar amb aquests quatre... Ell, igual, de poc se li en va. Ho ha salvat amb un peu. Sí, sí, un peu. Un peu. El pilot de Jaén, aquí el veiem, ha baixat bé. I el jutge ja marcant-li aquest peu. Sí, sí, sí. Ara situa la bicicleta bé. Ara ja... veurem. Doncs mira, un peu. Fabulós. Perfecte, un punt. Fabulós. La veiem disgustat perquè la podia haver fet a zero, però... Sí. I ara, a aquesta zona, ja és una de les que no els havien fet la primera volta, perquè recordem que la primera volta se'n feien 6 i la segona volta se'n fan 8. O sigui que n'hi ha dues de noves. N'hi ha dues de noves, per tant, aquesta es fa nova. I aquí veiem, doncs, el Marc Verdaguer. Molt bé, zero. Aquesta no és massa difícil. Ara veurem l'habilitat del Juan Francisco López, que és un noi que agrada a tothom la manera que condueix, perquè ho fa d'una manera molt fàcil. Mira, tot amb una roda, que maco. Sí, sí, sí. Maquíssim. Aquí una de les peces que més treballen són els frens, perquè veiem que les rodes gairebé en moviment i estan ben poc. Sí, en el moment estan... És just el moment que han d'impulsar, o que impulsen. Aquesta zona l'han invertit, vol dir que aquesta zona es fa al revés. Ara veiem el que abans pujaven, que ho baixen. Sí, cert. Molt bé. Magnífic. Aquí el Juanfra, de Linares. I al fons veiem el campió del món com està veient l'evolució dels seus companys. Sí. És ben bé el trial. Sí, és molt important veure com ho fa un que tingui un nivell alt com tu, perquè veus la dificultat exacta de lo que es tracta. I sempre en pots aprendre, això és cert. I aquí tenim, doncs, la zona aquesta, la zona 6, que era... Sí, la de la piràmide, per dir-ho d'alguna manera. Sí, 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 de això. De palets. Aquesta zona, abans de començar la prova, es tenien moltes dubtes. Home, potser pel que dèiem abans, Pere, per l'altura. Sí, la zona sí, potser sí, una mica sí, perillosa sí, a l'hora de baixar i de pujar, sí, també. Sí, sí. Potser més de baixar que no pas de pujar. Sí. Però veiem que tampoc no té massa dificultat. No, no, no. És que el que comentàvem abans, aquests nois poden amb l'organitzador, diríem. Això que és aparentment impossible, doncs ho fan possible ells. Al final, els organitzadors el que hauran de fer és posar rampes amb grassa perquè no puguin pujar, perquè els falta una miqueta allò. Perquè, escolta'm, poden amb tot, No, no, sí, amb ocasions, fins i tot amb moto, s'ha portat aigua. Perquè quan pugen per un lloc... Sí, perquè rellisqui, no? Té una mica més de dificultat, però continuen pujant. Sí, continuen pujant. D'aquella manera. És terrible, no? I aquí el Juanfra, com a pura, el centímetre, Fixeu-vos a la roda, que està sempre al centímetre de baixar. Correctíssim. Jo suposo, Pere, que arribarà un moment que el grau de concentració serà tan important com l'evolució en si sobre la bicicleta. O sigui, arribarà un moment que les zones seran tan complicades que el que estigui més concentrat i més per la feina
serà aquell que guanyarà. Sí, sí. Hi ha compte, eh? Perquè hi ha aquell noi que sempre està una miqueta despistadet, que se li nota molt, però arribarà un punt que comptarà més. Que encara comptarà més. És veritat, és veritat. El Juanfra... Ah, mira, el fa molt dura. Exactament. Aquí tenim en el Marc Verdaguer, que ha tirat dos palets. Sí, dos palets, sí. Oh, que maco. No, no, però és bo, perquè aquí, aquesta zona, l'única cosa que es tracta és de passar per sobre dels llistons. Encara que la sortida de la zona sigui la que sigui. Sí, sí, sí. Es posa una rampa justament per favorir de la caiguda. Ara, si un vol caure pel costat, com ha fet el Juanfra, ja ell. Mentre no es faci mal. Que caigui com vulgui. Aleshores, ja tenim la primera zona de l'última parella d'aquesta jornada, on tenim el Josef Dressler, aquí apurant, pobre. Està enfadat. S'ha enfadat tant i més. Llençat la bicicleta. Perquè tenia opció a guanyar, i aquí diríem, si no passa res estrany... Ell ha perdut el trial. Ha perdut el trial, perquè de no guanyar la lot, el guanyaria el Juan Francisco López. Home, ara tota la pressió és per aquest pilot. Exactament, perquè ell té la possibilitat de guanyar, però també té la possibilitat de perdre sobre el Juanfra López, perquè recordem que López ha fet dos punts, però n'hi ha restat un de la carrera de Bussard, per tant en té un. I un de la primera volta, o dos de la primera volta, en té total tres. Per tant, aquest noi té tres punts, i l'Ot, que n'ha fet un a la primera, menys un de la carrera de Bussard, zero, per tant, que tres punts hi poden caure fàcilment. Aquí tenim el Dressler. A veure com afrontarà aquesta zona. Ja veiem l'amb deteniment. Opta per pujar de costat, que potser és la posició fàcil, recolzant-se amb la travessa aquesta que està així esbiaixada. Sí, li serà difícil, perquè aquesta zona... Perquè ja veurem com sortirà d'aquí. Ha posat el peu. Ha posat un peu, sí, sí, sí. Un peu, però que li ha quedat una mica curt. Mira com queda. Li ha quedat una mica curt. Sí, sí. Això és una posició atlètica. Ui, dos peus. Pobre. Dos i aquell 5-7, i em sembla que a la primera volta en tenia dos. Doncs encara ho ha salvat, Pere, perquè em sembla que li quedava la cama una mica curta. Sí, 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 sí. I el tenim... Està esfonsat, eh? Pobre, és molt... El campió txec... Un peu? També, quasi, li ha faltat uns centímetres per arribar a dalt. Si no passa res, li ha guanyat un peu, li ha guanyat un punt. Sí, li ha arriscat el 0, però també el 5. Home, jo diria que el trial ja està gairebé decidit. Depèn de l'actuació de l'Otpi. Sí, exacte. L'Ot té l'ocasió de guanyar, però també de no deixar-se guanyar pel Juanfra López. Depèn d'ell. Tot depèn d'ell. Que això potser també és una de les coses maques d'aquest esport. Que ets tu, sabent el resultat d'un altre, però ets tu el que realment has de fer-ho. Bé, aquí porta la gran amistat entre ells. Que no hi ha cops de cotxe, no hi ha, diríem, coses estranyes. En aquest moment està lluitant el Josep Dressler i tothom l'està mirant. Però, Pere, però això pot arribar, els cops de colze aquests que tu dius i les baralles poden arribar, quan hi comenci a haver-hi el tema de publicitat, d'espònsors, de diners, quan aquest esport es faci professional, potser? Sí, però dintre de la zona no hi poden haver-hi cop de colze, perquè només en corre un. Evidentment. Aleshores, jo diria que potser la gran amistat ve d'aquí, que cada un sap molt clar que de fer-ho bé a no fer-ho bé, com passa, diríem, la mentalitat americana, de fer-ho bé a no fer-ho bé depèn d'un mateix, no depèn d'un tercer. I això del trial cint, aquest sistema, diríem, aquest avantatge, no? Sí, però el que jo venia a dir-te és que es podia espatllar per culpa de factors externs. Sí, podria. Això ho portaria molt bé si els jutges de zona no siguessin imparcials, que afavorissin un dia amb un, l'altre i amb l'altre, després diguessin diners pel mig, després podria portar més problemes. Aquí ara mirem això, que és molt bonic, veus, amb una roda. Ui! Sí, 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 se'n surt. Zero! Se'n surt, zero, perquè la zona acaba al moment que acaba l'obstacle. I després arrisquen caure... El moment que passes la roda del darrere de l'obstacle. Sí, sí, sí. I això arrisquen caure perquè d'alguna manera forma part fins i tot una miqueta del joc.
de dir